Avui som a Sant Quirze de Besora, en una casa on desconnectar és molt fàcil. Però comencem pel principi. Pugem les escales i a la primera planta hi trobem cuina amb accés al meravellós jardí amb porxo. També una sala d'estar amb llar de foc i sostres de fusta. I un lavabo. Pugem a dalt. 2 habitacions i fixeu-vos en aquest sostre. Bigues de fusta. Un bany complet, molt ben arreglat. I una habitació doble. Una casa amb un encant rústic que no es troba a qualsevol lloc. Emma llegó, la teva immobiliària.